Hola a tothom, avui parlarem de transicions amb el OpenShot. Aquí tinc dues imatges, d'acord? Són dues imatges estàtiques, no és vídeo, però per les transicions ens irà bé. A veure, quan les tenim col·locades una al costat de l'altra, la transició entre una i l'altra és nul·la, senzillament hi ha un canvi d'imatge, com veiem aquí ara mateix. D'acord. Una opció que ens ofereix l'OpenShot és que si les solapem, és a dir, poso una sobre l'altra, s'estableix un intercanvi de força entre elles. Aquesta transició es crea ell sol, de forma que una imatge anirà desapareixent tal com apareix l'altra. Veiem aquí. Perfecte. Aquest efecte el puc allargar més o menys en funció d'allargar aquesta sensació. Tornem a veure-ho. Com va desapareixent la imatge progressivament, va apareixent l'altra. D'acord. Vist.